fa i diguem-ne és fer una ruta per diferents bars, cadascú ofereix una etapa amb un quinto per un preu fixat, tots igual, i tractar d'anar tastant les diferents propostes que ens ofereixen els bars i restaurants que s'han apuntat. I una mica Take a look at who's around you, spinning circles, ring around with you. Did I ever tell you we were drivers to a road called life? Oh, what is life? A piece of pie bursting from the seeds that everything's alright. Spinning circles, jump together now. Shine, shine. Una proposta molt bona per conèixer tots els bars d'aquí del poble i que la gent que és de fora també conegui i a la Ries Baixes, també molt.